La idea és treballar aquestes noves tecnologies dins de l'escola, donar-los eines i estratègies per fer-les servir i sobretot per fer-les servir perquè siguin el més útils possibles. També és molt important el fet de poder comptar amb la col·laboració d'experts. Estan en empreses punteres i que els orienta i els dona una visió en definitiva molt més realista i molt més útil de cara al seu futur.